Bé, bona tarda a tots i a totes. Primer, un missatge de solidaritat. El poble català som realment increïbles i fantàstics. A tota la gent que està patint a baix de la Ribera d'Ebre, al poble de la Torre de l'Espanyol, Maials, etc. I totes les notícies que ens arriben avui, que l'incendi continua actiu, però la solidaritat s'ha engegat de manera extraordinària. A la zona de Prats de Lluçanès s'estan recaptant cèntims per tornar a pagar un ramat amb aquell pobre home que s'ha quedat sense el seu ramat. I també el Toni Albà m'acaba d'enviar un missatge i que ja l'hem penjat a xarxes, que ofereix un espectacle gratuït per recollir diners per tot això. Això així som els catalans i les catalanes, per molt que ens vulguin apretar i dir que fem aquestes cares d'odi, que som tan dolents i que tot això que hem sentit, aquestes bestieses al Suprem, nosaltres responem sempre d'aquesta manera, amb aquesta solidaritat sensacional, i només cal veure el que passa als voltants de Nadal amb la Marató de TV3. Per tant, continuarem perseverant i tot aquest homenatge a aquesta gent que està patint molt a la Ribera d'Ebre. Gràcies. Bé, us explicaré una mica el que és la repressió. Quan una persona la pateix damunt seu i per coses inversemblants. Un objectiu de la repressió precisament és fer por, però no se'n sortiran. I sabeu per què no se'n sortiran? Perquè hi som tots i totes. Si haguessin aconseguit el seu objectiu de que la gent es retirés en el moment que van començar a reprimir els polítics presos, per exemple, o van començar a reprimir, van anar sempre per l'escalafó de dalt, van anar baixant. Si la gent s'hagués retirat en aquest moment, segurament el seu objectiu l'hagueren complert, perquè el que pretenien és només fer por. Com a represaliat us tinc de dir que no tenim por, no en tenim gens. I el meu cas és un paradigma precisament de la bogeria de l'estat espanyol de persecució cap a persones que no hem fet absolutament res. Mireu, el 20 de setembre jo vaig tenir la gosaria, la bestiesa, de posar-me un nas de pallasso al costat d'un guàrdia civil. Ja ho veieu. És impressionant això, És que és increïble el que va passar després de ser a la Guàrdia Civil. Quin poder que té una bola de goma. És increïble. L'any 93, com a membre de Pallassos Sense Fronteres, aquesta protesta simbòlica la vaig fer a la frontera entre Bòsnia i Hercegovina i Croàcia, en ple conflicte dels Balcans. Vam actuar més de 10 dies després de fer la protesta simbòlica al costat d'homes terriblement armats, que a més ens havien fotut patades als nostres decorats i ens els havien tirat per terra. Ens havien amenaçat amb les armes, però quan ens vam posar el nas de pallasso i els vam imitar amb ells, es van posar a riure i ens van deixar entrar al seu país sense cap tipus de problema. No hi va haver cap represàlia. Penseu que 10 dies actuant als camps de refugiats ens tenien localitzats i quan tu estàs en una ONG, no sé si això ho sabeu, tu signes un compromís amb aquests països en conflicte que si et passa alguna cosa ningú reclamarà res per tu. O sigui que no hi ha cap tipus d'assegurança, no hi ha res. Per tant, ho tenien molt fàcil, però no van fer res. Per què? Perquè van acceptar la protesta simbòlica del nas de pallasso i van entendre que aquesta és una eina de pau per excel·lència, perquè això és el que és el nas de pallasso. Doncs el 20 de setembre vaig tenir aquesta gosaria. Com molts de vosaltres, ens vam despertar que havien ocupat les conselleries de la Generalitat. Hisenda, Governació i Exteriors. Jo treballo en una fundació a Barcelona que portem espectacles en barris en risc d'exclusió social i aquell dimecres, que era un dimecres, m'anava a treballar. Ja no vaig arribar al treball perquè sentíem a la ràdio que havia passat això a les diferents conselleries i es convocava la gent a anar-hi. Doncs cap a la conselleria d'Hisenda i m'anava cap allà amb tothom. Però a l'entrar a Via Laietana em vaig trobar amb la conselleria de Governació
hi havia molt poca gent. Recordo unes padrines al davant que anaven posant uns clavells als peus d'aquelles homes que eren unes bèsties. Ja me'ls tenia a mirar. Bueno, ja ho heu vist a la foto. Jo, com que porto sempre el nas de pallasso a la butxaca, jo recomano que us poseu a vegades. Això va molt bé, portar-lo. De veritat, mireu. I no diré res. Heu vist les cares que heu fet tots? Un somriure. Aquesta és l'eina de pau per excel·lència que deia. Treure transcendència a aquells animals que teníem allà al costat terriblement armats. Per què anaven armats d'aquella manera? Aquell era el primer objectiu de fer-nos por. Doncs em vaig plantar al costat d'aquell home. Les senyores aquelles m'aplaudien. Molt bé, noi! Molt bé, xiquet! Amb una li vaig deixar el meu mòbil i li vaig dir, pot tirar unes fotos. Jo era pogut marxar amb el meu mòbil i encara la perseguiria, però ella es va posar a tirar fotos. També va passar el Quico Cellers. Passar el Quico Cellers per allà davant i tirar-te una foto vol dir que aquella foto de seguida s'exportarà a tot el món. Però jo anava fent guàrdia allà. Jo estava decidit a quedar-me l'estona que fes falta. De cop, aquell senyor tan alt que tenia al costat, sento que amb uns nervis comença a dir «Se ha situado un individuo a mi lado». ¿Y qué hace? Nada. Bueno, pues usted continúe. Bueno, siento que digo, pero lleva una nariz de payaso. ¿Pero qué hace? Nada. Ah, pues siga. Que jo es movia una mica cap a la dreta nerviós, jo també. Es movia cap a l'altra banda, també. I els anaven canviant, i a mi no em canviaven. Feia un sol com aquests dies, us asseguro que aquell dia de setembre feia un sol, una calor, i aquelles senyores se'n van anar cap a l'ombra, a l'altra banda hi ha una estàtua, saps? I em van dir, xiquet, a tu no et canvien, I a ells els van canviant. Llavors em van portar una ampolla d'aigua, per això en alguna de les fotos porto una ampolla d'aigua a la butxaca. Després em van donar una capseta d'aquelles de Micados. Va, menja, xiquet, que tu te tiraràs hores aquí. I crec, aquest del costat estava molt nerviós, amb el crec. Però anava passant l'estona. I llavors vaig tenir l'error més gran que es pot tenir en democràcia. Perquè t'asseguro que quan portes 3 hores, van ser 3 hores, 3 hores al costat d'aquella gent que els anaven canviant, t'avorreixes, perquè només fas que imitar-los, si estan quiets com una patena, tu també. I a més això, que el que més es va desactivar és precisament una imatge d'unes persones quadrades, terriblement armades, amb uns cossos quadrats, i aquest cos més aviat poc agraciat, el pallasso, al costat, una mica grassonet, amb cara de no haver dormit gaire i d'aquestes samarretes de poc gust que porto a vegades, saps? Clar, això els posava molt nerviosos. Doncs em va sortir un que portava una càmera, una GoPro aquí. Doncs allà vaig tenir un gran error, perquè me'n vaig anar cap allà a aquella càmera i mirant-me la càmera, no sé què ens passa, pels artistes sempre veiem una càmera i ens en anem, hola, bona tarda. Això ens passa, ens crida. Doncs me'n vaig anar a la càmera i li dic, em dic Jordi Pessarrodona, soc comediant i pallasso, visc a Sant Joan de Vilatorrada, soc regidor de l'Ajuntament i m'autoinculpo de posar les urnes a l'1 d'octubre. I em vaig tornar a posar de guàrdia, només em faltava donar-li el DNI i ja estava. Ho tenia absolutament tot. Això ho vaig fer, i és cert, ho vaig fer així. Per això van venir a l'1 d'octubre a Sant Joan de Vilatorrada, ho tenien facilíssim. Però jo mai haguera pensat que passaria allò. Bé, això va acabar que van sortir disparats. Vaig veure que entraven tots cap dintre i marxen. Es havia acabat l'escorcoll. Doncs llavors la senyora, que no havia marxat, em va tornar al mòbil i allà vaig començar a veure que havia passat alguna cosa. Tenia tants whatsapps, però tants, i twitters ni us ho imagino. A més, en un dia vaig passar de tenir 30 seguidors a Twitter a tenir-ne 17.000. Tothom havia compartit aquella foto. És increïble la força de les xarxes socials. I la immensa majoria eren de suport. N'hi havia una de preciosa. Hi ha una amiga meva que és colombiana, que vivia a Barcelona, la payasa Rosita, i ara està actuant a Nova York. Se'n va anar a viure a Nova York. I entre molts missatges hi havia el de la Rosita, amb la foto meva, i em posava sota: Jordi, què has hecho? És curiosíssim, no? I havia arribat fins i tot a Nova York. Però caram, n'hi havia alguns de missatges que ja no eren tan bonics.
La immensa majoria, milers i milers de missatges de suport. Però hi havia uns centenars que feien por. I la majoria del foro de Guàrdia Civiles. Us en recordeu, el foro de Guàrdia Civiles? Ara està tancat. Però en aquell moment van anar a sac, A més, tots anònims, que això és el més curiós. Denunciat, no s'ha trobat a ningú, missatges com no vayas nunca solo por la calle, siempre con tu hija. Ojalá no necesites nunca de la Guardia Civil, si tienes un accidente, ahí te mueras desangrado como un cerdo en la cuneta. Aquestes son ejemplos. Tienes una mujer muy guapa, seguro que se la tiene un Guardia Civil, porque tú con esta cara de cerdo es imposible. És això, I us en podria dir molts més. Això em va portar una mica de preocupació. Ai. Però bueno, estàvem a prop de l'1 d'octubre i per tant aquella emoció flor de pell. I llavors m'heu d'explicar, perquè aquí ve la SAT també va fer el mateix.